¿Perdona? ¡Tú tranquilo, colega! ¡Hazte ese! ¡Dame tú una placa! La inèrcia d'un dels cops amb la defensa toca en el crani d'aquest noi i li produeix doncs, aquesta ferida. Els Mossos, que no anaven, el que agredeix el menor no n'ha identificat i a més tampoc poden pegar de cintura per amunt i en aquest cas la porra està a una alçada bastant considerable, no? Vull dir que en cap cas es pot parlar d'una cosa involuntària. Bueno, pues seguimos con Rosé, que antes la hemos cortado para publicidad. Rosé, por favor, continúa con la exposición. ¿Qué te parecía lo que habíamos visto? ¿Qué te parecía lo que te he comentado de los Mossos d'Esquadra? El que està passant és molt greu. L'opinió pública està començant a despertar a una sèrie de coses que estan passant tremendes. I tal com deia l'Òscar, tot això que... Junt de que en tan pocs anys hi ha hagut tants casos de perdre un ull, una cosa que és tremenda, o està en perill de morir, o aquest nen que va sortir recentment doncs, que tenia el cap sagnant, el que hem de pensar és que està passant alguna cosa que està malament a dintre del cos dels antiavalots i potser també en les autoritats de Mossos d'Esquadra en general. Jo crec que hi ha un problema de crear massa la sensació de que en lloc de posar ordre, el que han de fer és atacar o espantar. És que, claro, se supone que los Mossos d'Esquadra, la policia està per ajudar a la gent, no? Sí. Para que hagan que pierdan un ojo, que... Yo o sea, aquí, creo que... No, pero no debemos, perdona, no debemos olvidar adelante, Héctor. Que él perdió un ojo en una celebración i al 2009 vol dir que això que... Tota aquesta planificació que fan els Mossos d'Esquadra, els desplegaments, ja ho saben fer d'abans i ho tenen sempre planificat. O sigui, no és una... Ara és una sorpresa perquè ataquen persones que normalment no atacaven. Persones de classe mitjana, estudiants, i abans normalment teníem un estereotip en el cap que deia, bueno, és a los antisistema nada más. Entonces, tots ens rentaven les mans i deien, bueno, com que són aquests quatre tios, no passa res. Però aquests senyors estaven preparats per el mateix fa 10 anys i 20 anys i feien el mateix. Però aquí, Héctor, jo el que voldria destacar és que no tots els Mossos d'Esquadra són iguals. Però estan preparats iguals. El que passa és que ara potser estan... sortim més a la llum pública i d'una manera contradictòria. I per què és de vida que ara sortim? És que el que està passant és una cosa que a mi em sorprèn. Crec que aquí el màxim responsable és Felip Puig, que és que s'està tapant o negant coses evidents. I clar, amb el que ara hi ha de vídeos que poden fer la gent que està a la pròpia manifestació... Són evidències que s'estan negant. I jo crec que això està creant més antipatia cap als Mossos d'Esquadra de la que realment hi hauria d'haver, que aquests accidents són aïllats i s'està generalitzant en contra dels Mossos. Jo crec que aquí estem pecant entre tots. Ells per actuar així i per a més tenir aquesta actitud de tapar-ho, i la gent del carrer perquè estan veient el que està passant i s'estan espantant. Però és que no és que generalicemos, és que els casos estan aquí. Són una realitat. Entonces, hay un mosso bueno, pero hay... És que hi ha una preparació per veure el manifestant, el que estigui indignat o estigui malhumorat o com sigui, com un enemic. I estan preparats per disposar les coses en un plan de guerra i atacar. I... Hi ha un moment, abans parlàvem, abans d'entrar en el programa, de... Estan preparats per fer aquesta feina? En molts casos demostren, i es pot veure en els vídeos que puja la gent a YouTube, que de vegades no, perquè un Mosso d'Esquadra ha de resistir si la gent, per exemple, l'insulta. I ha de permanecer immutable, i, sin embargo, veus que no, que reaccionen com el meu veí. I això no és professional. Jo tinc una pregunta.
los sí. ¿Es necesario que utilicen las pelotas de goma para defenderse? ¿No es suficiente con que sean sí. Mossos de Escuadra que vayan a defender, a parar y estar con las manos? ¿Hay, ¿es necesario pegar un tiro con una pelota de goma a alguien en un ojo? En Europa es que y en muchas partes de Europa sí. Está prohibido. ¿Por qué en claro. Este país la gente no se puede manifestar libremente sin miedo a que le ocurra nada? A mí m'agradaria que l'Òscar des de la plataforma, segur que té les dades molt clares, de quants Mossos d'Esquadra antiavalots estem parlant? Vull dir, quanta gent hi ha a Catalunya? Bé, això les dades són dels que figuraven en una notícia. Em sembla que són 7 furgons que tenen, a cada furgó van, o 8 furgons, i tenen 7 persones a cada furgó, i a cada furgó només hi ha un escopeter. I estem parlant de 7 persones que poden disparar i sí, en total. Si no equivoco les dades, que bueno, sí. Pel que es veuen a les imatges han de ser molts més. O ara t'ho estic dient de memòria. No, perquè em sembla que són... Cada unitat té 7 furgons. Jo també vaig llegir això. Aquest article. Són 8 unitats i cada unitat 7 furgons. Ara exacte. Sí, que, llavors serien 56 escopeters. 56 escopeters. Que no són pocos, eh? Costaria tant que aquests 56 escopeters estiguin preparats psicològicament, tinguin capacitat per no utilitzar-ho? Perquè... Aquest és el problema. Un escopeter sí. no pot disparar i per voluntat pròpia, sinó que ha de ser un cap el que ha de donar l'ordre de tret. I quan sent l'ordre de tret, pot disparar. El problema però tu, és... la teva experiència és que hi va haver una ordre o que varen actuar jo, una mica per lluny? Jo, com he explicat, no vaig sentir ni veure res. Simplement vaig rebre el cop a la cara. A mi em van disparar des de 15 metres. No s'estan respectant els protocols d'actuació. Si però més és pel que has explicat, no era necessari que ningú no era... et disparés, però no estaves sí. Fent res. Llavors hem de depurar responsabilitats, que aquest sí. És el problema. Primer, no porten la identificació. Segon, reben impunitat. El mateix Felip Puig està reconeixent en casos evidents i flagrants, que el cop de cap, el cop de porra que li van donar al nen al cap sí. Va ser d'un rebot de la porra. Va, home, això no s'ho creu ningú. És que aquí és on dic que estan cometent un error molt greu, que és que estan mentint descaradament. Però muy grave, perquè ellos mismos han tenido, en la, dentro de, hablando de otra cosa, dentro de la comisaría, imágenes de Mossos de Escuadra pegándole a extranjeros. Però això és una altra... I hasta que no les hemos visto, hasta que no nos las han enseñado, no, no desviem el tema, perquè també podien trobar coses que, són, que fan malament els metges, els psicòlegs, qui sigui. Bueno, pero estamos hablando que de los alguns que hablamos. Que actua malament. Però en aquest cas estem parlant de 7, perdó, 56 persones escopetes. Que tenen capacitat per disparar. Mm-hmm. Jo des d'aquí faig una crida de que aquestes 56 sí. Persones, si us plau, prenguin nota del que li ha passat a l'Òscar, del que ha passat a l'Ester Quintana, i facin un pensament. Jo aquí el que em sorprèn i amb el que... Recordem-nos, per favor, Roser, qui és Ester Quintana, que a lo mejor hay telespectadores que no saben qui és. Ester Quintana és un cas molt, molt similar, malauradament, al de l'Òscar. Ha perdut un ull per algun tipus de pilota de goma o algun tipus de projectil i és molt recent. Llavors, ella, del que més es queixa, és a dir, a sobre ho neguen, que això jo crec que és el que està indignant a la gent i és una mala estratègia per part dels Mossos. Al meu cas també van dir que això era un objecte llançat per un altre. Clar. Ja et dic, nosaltres, jo anava per una vorera sí. I no hi havia ningú, ni conflictes, ni però, res. Però tu què dius, que t'han posat una placa i tot? Sí, vol sí. Dir tu parles amb qualsevol no metge ha... i qualsevol metge et sap reconèixer que la gravetat de les ferides, això no provoca un objecte llançat per una persona. Això ha de ser un projectil que t'impacta amb moltíssima força. Hi ha una velocitat molt gran. Però si veus en tots els casos, en el teu, en el d'Ester i molts altres, els Mossos estan defensant contínuament. Mm. Perquè, en el fons, i saben que no estan actuant no d'acord a la llei, que d'acord a la llei també seria discutible, però no estan actuant legítimament. I estan calent, estan sí. Indignant més a la gent. Mm. O sigui, cada vegada hi ha més gent que està indignada amb ells i qüestionant no sols la seva actuació, sinó algo que va més enllà, que és que jo me'n pregunto i faig la pregunta a la gent. El servei dels Mossos és un servei estatal. Un servei públic, ha de ser sí. Objectiu, pur. I com el metge, si te da una injecció, no te la da amb ràbia o amb dolçor. Te da una injecció i prou. Entonces, ¿por qué, d'acord al govern que tenim, canvia l'actuació i li posen més passió a la seva actuació i més ràbia i més violència. Aquí podríem agafar l'estudi. Estan polititzats. Sí, perdona, hablando de polititzats, esta semana que termina, Felip Puig, el conseller, ha dado unas declaraciones. ¿Qué opináis de lo que ha dicho?
comentado su opinión. Por favor, quiero saber tu opinión. Mala estrategia, la de Oscar. Mala estrategia. Sí, para mí es fatal. Félix Puig es una persona que se amaga y que cuando diu las cosas que diu, es que calienta molt més l'ambient. La gent l'escucha y cada vez es pitjor. Lo empeora siempre. Él tiene muy mala... No él personalmente, la seva estrategia de comunicación y la imatge que dona al público es negativísima, porque él por principio se encastilla y dice no, nosotros tenemos la raó y ya está. Y no hay una posibilidad de discutir res. Ellos tienen la raó y se va a ver, se vio muy claramente cuando las fes del Palau del Parlament. Es que todos eran unos delincuentes, es que todos y que aquellos vídeos son falsos, todo el mundo está equivocado, él no. Y él representa un gobierno. ¿Y podemos decir que puede ser el culpable, entre comillas, de lo que sucede con los Mossos d'Esquadra? Porque es directamente... Es el responsable legal. Sí. La ley dijo que sea... Sí, claro. Clar, es que aquí estem parlant de personas que son los Mossos, claro. que poden cometre puntualment algun error, però se suposa que per sobre hi ha algú que depura aquestes males pràctiques. Jo li volia preguntar a l'Òscar, tu quan sents aquestes declaracions de que neguen coses, com te sents? Perquè tu, en el teu cas, tens l'evidència que això només t'ho pot haver fet un tipus de projectil o... Sí, de fet, mira, parlo del meu tema personal, que això s'està repetint constantment a cada cas. Que quan has dit l'Ester Quintana, per exemple... Jo estava a l'hospital el dia següent que m'haguessin operat, jo m'estaven fent cures per la infecció de l'ull i tal cada 8 hores. Vaig veure el secretari general del sindicat dels Mossos, ara no recordo el nom, David no sé què, que negava categòricament que això hagués estat per culpa d'una pilota de goma disparada pels Mossos, perquè els Mossos estan molt ben entrenats, perquè els Mossos respecten els protocols, perquè van ficar una denúncia, va dir que denúncia era gratuït, que només buscava un afany de protagonisme. I a tot això, el que sempre és una ràbia... Ja veus, tu quin afany de protagonisme per tenir ganes, no? Sobretot ser protagonista per esto, ¿verdad? Això el que et trobes és... Es que quien diga eso tiene... Sí, primer, el senyor Felip Puig ha de dimitir ja, primer, o perquè està mentint reiteradament, dient que els fets que estan passant no estan ocasionats per la mala praxis de la policia de la Brimo, o, segon, perquè rep informes falsos de la Brimo. Home, jo això no ho crec. O una de dos. O està mentint o no sap controlar el seu cos. És evident que no és perquè rebi informes falsos, perquè ell també deu veure la tele i els vídeos... Jo només... És que ara tot se ve, hay móviles por todos sitios, hay imágenes por todos sitios que no se pueden negar. Nega coses que no pot ser que visqui en la ignorància, en la inòpia i no vegi res. Jo em plantejo les seves declaracions i només... En surten dues respostes, o li estan mentint, o és ella qui menteix. Sí. Però que estàs enfreda. I tu també penses que ha de dimitir com a Òscar? Home, jo el que penso és que potser... Perquè qual és la solució? Aquí potser s'ha de fer una depuració real de que, si estem parlant de 400 Mossos d'Esquadra, posem que siguin 1.000 els que treballen amb el monopoli de la violència, perquè aquí una cosa que a vegades la gent no pensa és que, com que ells són els antiavalots, tenen dret ells a pagar. Tenen dret a maltractar a les persones amb la idea que ho fan pel seu bé. Això ja és una cosa bastant perversa. Aquest és el principi. Sí, la policia té el dret d'aplicar la força, té la potestat de fer-la. Quan sigui necessari, amb proporcionalitat. I amb proporcionalitat. Ara ho has dit. I amb molta professionalitat. I amb mesures que han de cuidar, per exemple, la salut de la gent. Ell no tenia per què perdre un ull. Això és com el cas de quan fan una falta en un partit de futbol. Abans, fa 10, 20 anys, el futbol era molt violent a tot arreu. I moltes persones van dir, és que, com que és un partit de futbol, s'obliden que el que li està fent és una fractura d'un os. Bé, aquests senyors estan fent danys materials a les persones. I com que lleven un uniforme i que em fa gràcia perquè el Sergi Pla, que és el cap de les Diabalots, diu, porten la seva uniformitat. Jo diria que porten una uniformitat mental, o sigui, apliquen el pla, l'estratègia d'apallissar la gent d'una manera monolítica, sempre la mateixa. És que no hi ha altra manera. Jo aquí sí que defenso que els Mossos d'Esquadra necessiten actuar d'aquesta manera rígida, perquè és com, per exemple, quan el metge ha d'operar algú, el metge ha de ser...
tiene per feina. Ho has dit molt bé abans, Roser. O sigui, el principi de proporcionalitat que marquen els drets humans no l'estan respectant. Clar, perquè és que aquí és on falla. Encara que jo cremi un contenidor, no m'han de deixar borni. Si volen que et detinguin i et portin a pagar una multa, a tota llavors, una aquestes sèrie armes coses, no haurien d'estar fent-les servir perquè no s'estan fent servir a cap altre país. Però les tenen, però no les fan servir. No perdem una cosa de vista, que, Òscar, no barregem les coses. Tu no cremaves cap contenidor. No, vull dir, la cosa greu és que tu no estaves fent res. És que no estava fent res. El nen aquest que estava per allà al mig, que també rep un cop al cap, que jo he vist que ha rebotat i tal, tampoc no estava fent res. La noia aquesta, l'Ester Quintana, també sembla que no estava fent res. Potser estava en el lloc inadequat, en el moment inadequat, però llavors és que potser no podem sortir al carrer. Jo m'he de plantejar no sortir al carrer quan hi ha una vaga general. No, no, és que tendremos que quedarnos en casa. ¿Queréis ver lo que dice la gente de la calle, nuestro compañero Jordi Anjauma? Que ha estado preguntándole si van o no van a ir a las manifestaciones, si tienen miedo, todo lo que sienten lo vemos en el siguiente vídeo. Perdona, Canal Català, perdona, es troba a Diagonal per parlar d'un tema que crec que pot ser molta notícia per desgràcia. La gent està empipada, estem perdent els estribos a les manifestacions, preguntarem a la gent sobre les pilotes de goma, sobre les excessives càrregues policials. Avui parlarem amb tota la gent per saber per què està empipada. Com està vivint la duresa de les manifestacions? Molt mal. Creu que s'està passant la policia o creu que el nivell no els deixa altra alternativa? S'està passant. Segons se ve, crec que sí. Una mica dur, sí, entenc que en un moment en què hi ha molta gent manifestant-se es pot arribar a descontrolar, però en algun moment els policies també es posen una mica més nerviosos al compte. Entenc que hi ha d'haver un control, però fins a cert punt. En vez de estar conjuntamente con los ciudadanos y apoyarnos, porque son causas que son para apoyar y que son de todos, pues lo que aprovechan para soltar el brazo muy rápido. Jo m'he manifestat tranquil·lament i m'he sentit molt agobiada per la pressió policial. Jo he estat a les manifestacions també. Va passar por? No, en cap moment. ¿En dia se puede tener sensación de pánico si algún familiar suyo fuera a una manifestación? Claro que sí, claro que sí. Además de que hay mucha violencia, los encarcelan y bueno. ¿Qui la lia? Els policies, tothom no saben fer manifestacions. No, tots tenen la culpa. No són persones. Ni els policies ni la gent que fa una manifestació. L'únic que saben fer és trencar-ho tot. Per felicitar-los a tots. Sí. Felicitats. Hace que te plantees la libertad que tiene una persona para manifestarse sin tener unas consecuencias o represalias físicas. Me cogen entre medio de gente que están así y yo no puedo correr porque yo tengo 80 años ya. Què penses del que ha dit el conseller? No sé, és que jo, sincerament, jo dels polítics, jo saps que vaig anar a votar? Quan vaig anar a votar vaig a posar un paper hijos de puta, perquè són el que són tots. Tiene que haber libertad de expresión cuando los manifestantes se manifiesten de una forma pacífica. Porque, de hecho, nos tenemos que manifestar porque hay una serie de situaciones. Estamos viviendo en una sociedad que es una democracia de nombre y es una dictadura de la práctica. Estamos viviendo en la sociedad de la hipocresía. Es el fascismo. El arma del fascismo es la hipocresía. No son las buenas palabras de los políticos, sino son los buenos hechos. La violencia de la policía se justifica cuando la manifestación se vuelve que no se puede controlar, cuando empiezan a romper escaparates, a quemar contenedores, a hacer barbaridades. Entonces se justifica, porque esa gente hay que pararlas. Que cuando hayan manifestaciones, que los que se manifiestan no vayan a romper cosas y entonces tampoco recibirán. Pues no sé, supongo que es un poco de provocación de ambas partes, tanto los manifestantes como la policía. Y al final, pues ahí hay un choque y los que tienen la fuerza son los policías. Entonces la usan, pues creo que, bajo mi punto de vista, y soy un espectador, que es un exceso. Bueno, doncs arriba a la fi del reportatge, que hem tingut moltes explicacions, gent amb opinions diferenciades, i passem al plató amb Sonia Arenas. Bueno, pues ya habéis visto que aquí en este programa todo el mundo tiene libertad de expresión, como habéis podido escuchar, y además de libertad de expresión creo que estáis muy cómodos, ¿a que sí? Sí. ¿A que estáis muy cómodos en mi sofá? El sofá es cómodo porque con este tema... Sí, es un tema complicado, pero bueno, yo quería que estuvieseis cómodos. Mobiliario Moss, que es el proveedor de este sofá que nos ha dejado, nos da una comodidad increíble, tiene muebles de diseño...
información, todo lo que ustedes quieran en www.mobiliariomos.com. Es una empresa nueva que está empezando en España, que comienza su andadura, viene de Francia, tiene unos diseños increíbles, tienen todas las facilidades de pago que ustedes necesiten, muebles exquisitos, comodidad y bueno, si no tienen un salón tan grande como nuestro plató, como nos pasa a Roser y a mí, también los hay más chiquititos. Este mismo modelo en pequeñito. Así que www.mobiliariomos.com. Y nosotros seguimos otra vez con el tema complicado. La gente de la calle, ¿qué te ha parecido, Óscar? Porque decía algunos que la culpa es de la gente que se manifiesta porque rompen cosas, en tu ejemplo está, sí, que bueno, no es esto, así. Por desgracia me lo llevo encontrando desde que a mí me pasó, pero veo una tendencia que está cambiando con el paso de los años y con el paso de tanta represión que está ejerciendo el poder para recortes sociales. La gente se echa a la calle, gente como yo, normal, que se echa a la calle a manifestarse en manifestaciones pacíficas y ven que reciben palos por parte de los Mossos, porque solo hay que ver todos los vídeos que hay, los Mossos pegando a un chaval, he visto antes pegarle un Mossos a un chaval una torta porque pasaba por ahí. Incluso entonces, a sus propios compañeros. A sus propios compañeros. No, que es compañero, es compañero. Y nada, y no había manera de que lo dejaran, ¿no? Es que, bueno, yo lo he vivido en mis carnes. Yo cuando estaba explicando mi caso, cuando nos paramos en que nos queríamos ir por Gran Vía, paró un furgón, bajaron los Mossos y bajaban por rama, ¡va, va, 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 va! Listos para repartir. Y por ahí pasaba gente, pues como yo, que oye, que voy a cogerme el coche, que ¿dónde vas? Y suerte que bajaron delante de un grupo de chavales de 15 años, los vieron y se quedaron parados, pero si no, les repartían. Eso es lo que te encuentras con las actuaciones de los antiavalots dels Mossos. Però pot ser que els Mossos actuïn així perquè se'ls crea una adrenalina, una por de trobar-se davant de tanta gent? Pot ser, però ells són els professionals i són els que han de saber moderar. Pot ser que hi hagin violents, que, bueno, que sí que els hi ha, ¿vale? Jo, el que deies tu abans també ho penso, no? No es pot generalitzar i pensar que tots són dolents, però el que sí que veiem és que la gran majoria no saben actuar ni controlar-se. I que la seva responsabilitat en la seva feina és tenir templança. Per això, si és la policia que ha de protegir el ciutadà, jo no em sento protegit per aquesta policia. Perquè no pot ser que es convoqui una manifestació d'una vaga general que és legítima, que és pacífica, la gent està marxant a casa seva i rebi, el que fan és un cerc, tanquen els carrers i allí rep tothom. No. Si encara que jo estigui fent res, tu no tens dret a fer-me mal. Agafa'm, em poses dins del furgó i ja està. No m'has de deixar borni, no m'has de trencar una cama, no m'has de treure la melsa, no, tot això no. Eso es lo que te iba a preguntar, Roser, lo que dice Óscar. ¿No crees que los golpes que vemos en los vídeos son demasiado, es sadismo contra la chica? Porque tú puedes decir, pueden tener miedo en ese momento, porque se sienten atacados, porque que no debería de ser así, porque están preparados para ellos. Hemos visto unas imágenes con solo una chica y cómo le han apaleado. Eso, sí. ¿Qué opinión te da? ¿Por qué? De alguna manera, yo pienso que algú els hi està ficant al cap que han de fer això, perquè crec que en la seva consciència, jo penso que el que te va fer tu això o el que va fer tu un altre, quan se'n va dormir a la nit, li han de venir al cap les imatges del mal que ha pogut fer. Entonces, la culpa és del govern català, segons tu? Hi ha, d'alguna manera, hi ha com una actitud, una manera d'entendre el que és una manifestació que potser ens falta educació democràtica. Perquè la gent surt al carrer perquè vol dir alguna cosa i s'ha d'escoltar. I, evidentment, hi ha avalots, la gent trenca coses, però no té sentit que acabi amb... La imatge que acaba dándose és que tota la gent rompe coses. Sí, però hem de veure quanta gent són manifestants i quants són secretes, perquè també hem vist vídeos de secretes liant-la per provocar la gent. I el que passa és que no és una gent d'Urbana. Lo que te decía antes, Roser, hay policías infiltrados en las manifestaciones. ¿Cómo es posible? Esto se ha demostrado ya con vídeos. Hemos visto un vídeo clarísimo. Es que antes parecía que era una leyenda urbana. Hem tingut una època llarga en la que semblava que tots aquests... que els han dit perroflautes... Antisistema, rastes, punkis, tal... Es va crear aquesta imatge, però ara sembla que ja ens hem posat tots d'acord que també hi haurà manifestants que es passen i que són els que acaben trencant coses, però que també reben els que no han fet res. Bueno, lo que tú dices, para mí, forma parte de una política general que no es només de Cataluña ni es només de España, es la inutilización del espai públic per la gent, que no l'utilicen més que per comprar coses i per estar en pau i
i no, doncs, ni protestar, ni fer vida pública al carrer, ni res. És una societat... puc manifestar lliurement al carrer, hi ha un toc de queda, perquè quan marquin els Mossos has de marxar del carrer, això és una dictadura, un toc de queda, i aquí no hi ha democràcia. Esto es una dictadura, no hay democracia. No, Rosel, tenemos 15 segundos, vale. Lo siento mucho. Me quedo con tus palabras, Óscar, una dictadura, no hay democracia. Te agradezco personalmente, en nombre del programa, muchísimo, muchísimo que hayas estado con nosotros, que nos des tu testimonio, que, bueno, que estés así de bien, porque en el fondo estás muy bien y con muy buen humor. Y a vosotros, muchísimas gracias, Rosette. Tenemos que seguir con este tema. Y tenemos que seguir con este tema, que es un tema complicado. Héctor, muchísimas, muchísimas gracias. Y a publicidad volvemos ahora mismo, que tenemos un invitado. Tornem d'aquí a 5 minuts.